Bueno, ahir ens van avisar de que estaven fent això per habilitar un aparcament. És un dels estrets connectors biològics de la platja llarga que passen per sota la via del tren i bueno, i el que estan fent doncs, és una barbaritat. Per això estem demanant que es facin els aparcaments de la ciutat residencial. Tot això és llentiscle. S'ha encarregat una comunitat de llentiscle bastant important. De fet, aquí es pot veure el llentiscle. És ignífug dels boscos, perquè costa molt que el foc prengui i està molt malament que no hagin avisat. Estan fent una gestió forestal homogènia a tot el litoral, deixant el bosc sense màquia. És un bosc típic de Mediterrani i l'estan deixant sense màquia. I creiem que la cadena humana és aquest dissabte i d'alguna manera estem fent tard. Tot això era llentiscle, que de fet està protegit, el vam aconseguir protegir. Per la proximitat al bosc de la Marquesa, perquè diríem que ja estem a la meitat de la platja, augmentaria la pressió antròpica considerablement. Una barbaritat. Han fet el que han fet a tot el litoral. Treure tota la màquia que protegeix els arbres dels incendis. Perquè en realitat és llentiscle. Bàsicament, tot el que veieu aquí és llentiscle. Vale? Amb això feien el rom cremat, a part té un munt de propietats medicinals, i protegeix els boscos dels incendis, perquè costa molt de prendre foc. Vale? I també és un connector biològic perquè és molt estret. Tenim l'aïllament de la via del tren, la nacional, l'autovia i l'autopista. Però a més ho tenien que haver fet perquè era una vergonya com estava tot, Però tan exagerat, creiem que ho fan com a tot el litoral, a tots els boscos.